som en Pep Xumeu de Sant Carlos i avui us vull presentar alguna molt especial, que és allà on vaig néixer. En aquesta casa vaig néixer. I fa 81 anys. El que vaig aconseguir és magisteri. Amb molta suor, perquè vaig estudiar sempre lliure. A l'hivern estudiava dins la casa, en una habitació. I solia estudiar i solia llegir fort. I la gent que passava per aquí ho escoltava. Ui, aquell estudia, aquell estudia molt. Però llavors en aquell temps era memoritzar. I quan anàvem a examinar a Vila, parlàvem amb altres companys i tot el que ens deien contestava. Diu, però, sí que els pagesos de Sant Carlos ho saben tot. I ara, d'aquí ja passam en el Gorrer Bumau. I vaig fer part de la meva infantesa, de la meva adolescència i de la meva joventut. Per què? Perquè estava estudiant aquí davall aquest Gorrer Bumau. Estava estudiant batxiller i estava estudiant magisteri. Quan vaig tenir ja 2 anys o 3 de batxiller, ja vaig començar a fer repàs en els magazins de per aquí. I hi venia gent de tot el poble. He vengut fins i tot gent de Sant Eulari. Gent que ara me la trob i me diu, vaig venir davall aquell Gorrer Bumau. Jo no me'n recordava. Pues sí, vaig venir. I te'n recordes que li van posar el nom de la Universitat d'en Pep Xumeu? Ah, sí, això sí que me'n recordo. Aquest Gorrer Bumau m'ha servit d'inspiració per escriure més poemes i per fer una recopilació de totes les memòries, de tots els poemes que he escrit durant la meva vida, que vaig començar el 2008. Gràcies a que vaig aprendre a escriure estrofes, a escriure gloses. I llavors n'he escrit mils i mils. I vaig pensar en aquest llibre que el vull titular Memòria d'una illa a l'ombra d'un Gorrer Bumau. A més de parlar d'aquest Gorrer Bumau, també vull fer una recopilació de totes les memòries, de tots els poemes que he escrit durant la meva vida. És un llibre de temes molt variats, perquè parla de temes d'amor, parla del nostre camp, de l'Eivissa, i el nostre camp com el tenim tan abandonat. En aquest llibre hi col·labora nada menys que el doctor Tur Rosselló, que mos va escriure el pròleg, que està molt ben escrit. Quan el vaig llegir em va emocionar i tot. I llavors també hi col·labora com a il·lustrador Antoni Marí, Tirorit. Ha estat publicat per Edicions Aïllades. Ja el podeu trobar a totes les llibreries. També el podeu trobar a la web de l'editorial i també en aquest programa, en aquesta aplicació que es diu Amazon.